Bé, a continuació un poema polític. El títol es diu La mare pàtria, l'estat madrastra. També poden llegir-ho com La mare pària, l'estat marrastra. S'acaba amb un joc amb l'expressió catalana i dia passa, any empeny, i per a jugar això un poc. Empenya, Espanya, any, anual, anual, Marroc, Espanya, en anual, fatal. Bé, intentaré moure un poc perquè està tot per joc de paraules, però... Diu, lligat de mans i creus i en sepultura, donat per mort, per bo, pel cultural, canvie o l'ordre no, segueix igual. Ja em puc volar, negar que el pare matura. Volia ser ovella i cos d'atura, rebrar l'esclau de l'ètica i moral, desviure el nom com monjo de clausura, obrir-me el gas grisús l'occipital. Volia ser el mort de bacanal, el marro fi glaçat en saladura, el convidat de pedra en hospital, on tot fa blanc i el blau és mort i dura. Volia dar-me Déu en nit oscura vaixells, però faig via desastral com cap galló per sèquia i ni sura. Qui dia passa es penya a l'anual.